Passem per al punt número 13 de pregs i preguntes. Hi havia del ple anterior alguns pregs i algunes preguntes que vaig a contestar. Per un costat, el regidor de la Casa Femenia demanava fer un preg per a que s'enviï el president del govern dins de 10 dies. Crec que la secretaria està fent complir aquesta petició i per tant es dona per realitzar-ho. Hi havia una altra qüestió que era el tema del paviment. Crec que van estar contestant ja l'anterior plenari, per tant no correspondria. Demanen un informe sobre la recaptació de despeses i actuacions en base a l'organitzat per la Regidoria de Cultura. Després, quan hi ha una pregunta també, s'adjuntarà una amb l'altra. Però l'informe el teniu? No, després t'informa el regidor de la qüestió. I Àngels té una pregunta que la regidora de Sanitat contestarà referent al tema de les gestions realitzades per el tema del tancament dels centres de salut. Dir que una de les preguntes era sobre l'expedient de reclamació que consta en la Junta de Govern de Vicenta Regina Salor, que és una propietària d'una finca rústica, en una construcció d'una caseta, en el camí dels Poblets. Dir que no es tracta d'un clot que està en la pròpia via, sinó que és el desnivell que n'hi ha en les cunetes, d'un costat i l'altre, el que va provocar a l'entrada de la caseta aquest problema. Dir que està previst, tal com se li va dir, en el projecte d'asfaltat, tot el camí dels Poblets va asfaltat, no només el tram que n'hi ha asfalt, sinó també les dues cunetes, i per tant hem de donar solució al problema que hi ha planteja. No és qüestió de tapar un forat, sinó és qüestió d'arreglar la cuneta que el seu dia no es va tenir en compte l'eixample de via. Preguntava sobre l'expedient de la Fira de Mostres, la subvenció a la Generalitat de la Fira de Mostres i de la FIC. Per dir que són dues ajudes que normalment van demanant-se sempre. La Fira és per a diverses factures en quant a promoció, publicitat, gastos de muntatge d'estants. Es demana alrededor de 10.200 euros, en concret en guany s'han demanat 10.200 euros, i la subvenció que ve normalment aprovada és d'uns 7.500 euros, equivalent a un 70%. I en quant a la subvenció per a la FIC, que és per a l'Agència de Foment d'Ondara, és la quantitat que la pròpia conselleria diu que tenim que presentar, perquè són els gastos que donen a tota la FIC que hi ha de la comunitat, i sempre és del 100%, equival a 5.050 euros. Fa referència a que el veí Gaspar Gavilà va fer un pagament d'una taxa de clavegueram, saber si s'ha treballat a tots els ciutadans o no, i en cas que sigui així que regularitzar. Bé, dir que en aquest cas la proposta ve donada perquè el propi Ajuntament li diu que faig aquesta reclamació, donat que va canviar, donat que per un costat la pròpia Regió de València comptava totes les construccions que tenen el camí Tossals com a casetes de camp, en el disseminat, i no com a sòl urbà o com a casc urbà. Dir que el propi interessat va plantejar a l'alcalde que ell estava dins de la zona del casc urbà i encara que no estigués organitzat el vial, perquè si seguís sent un camí, ell tindria que pagar el consum d'aigua i la tarifa en cas de pagar-la per l'ús de sòl urbà. Automàticament, al canviar la tarifa, tant a ell com a una propietària del mateix camí, Aigua de València va incorporar, com és lògic i normal, la tarifa de clavegueram, la qual cosa va de nou ser motiu de protesta per part del propietari, dient que no tenia sentit que li cobraren clavegueram quan no tenia clavegueram i tenia un pou ell particular per a poder realitzar aquesta extracció de sa casa. Automàticament li van dir que al·legara, representant escrit, i no només ja ell, sinó el propi Ajuntament es va prendre interès per l'altra veïna que també estaven fent-li, i els dos finalment estan cobrant la tarifa d'aigua potable del casc urbà sense la clavegueram perquè no correspon. Ha sigut més una qüestió del propi Ajuntament, en el cas concret meu personal en Gaspar, que era que el primer dubte que va tindre ha tingut després dues qüestions que han anat resolent-se en cada moment. I per part de l'audiència se li ha tornat el diner i s'ha correspon perfectament. I els altres veïns de la zona que no han reclamat? Està cobrant-se la del disseminat. Per tant, al final van estar mirant-ho i més o menys
si tens el disseminat o si tens... Perquè clar, la part de baix sí que té el cantarellat, perquè van arribar a aquestes dues casetes, per tant, més o menys el mateix cost, si es mou una cosa o una altra. Després una altra pregunta, la sentència respecte al contenció de Master Energy. Bé, és una sentència que falla a favor de l'Ajuntament, donant molt la raó, donant que el propietari d'aquesta instal·lació energètica volia que l'altura de la valla, per qüestió de protecció, fos de 2 metres. L'Ajuntament de la llicència la va concedir en 1,5 metres, que és el que marca les ordenances, va recurrir, va anar a contenció i finalment la sentència és favorable a l'Ajuntament de que no pot tindre-la de 2 metres sinó de 1,50. Una altra qüestió també que pregunta és sobre un escrit que presenta Mari Vidal Sastre, reclamació dels pins de l'Aulari de Música. Bé, he dit que efectivament aquest propietari va a l'Ajuntament i finalment va presentar un escrit per a la preocupació que té en quant als pins que n'hi ha en el Aulari dels Pins. Dic que sobre aquest assumpte ja s'ha fet un informe tècnic respecte al que és aquells que poden tenir un problema de caiguda per la seva inclinació i tamany. Van a talar-se, estic esperant que em passi l'informe per autoritzar ja aquesta actuació, però sé que van arribar-se els pins, del Aulari dels Pins, si cas vos puc facilitar l'informe perquè el tingueu i que conegueu de primera mà quina és la magnitud de l'informe. En base a la petició, sí que és veritat que aquest estiu han fet alguna intervenció ja, sobretot en els pins que n'hi ha en el llagaor, algunes rames que estaven perilloses en quant al parc, i tenien coneixement ja també per part del veí, ja s'havia vist per part de la Ribadava de l'Ajuntament el tema dels pins. Hi ha alguns que estan molt caiguts, que són molt finets i que tenen perill de caiguda. Després, el regidor José Ramiro preguntava si les festes patronals les organitza la Comissió de Festes de la Soledat. La pregunta és si la regidora de festes patronals què es pensa fer amb ella, si es pensa llevar o es pensa mantenir-ho. Bé, dir-te que en aquests moments actualment existeix la regidoria de festes populars i la regidoria de festes. La regidoria de festes populars continua amb la seva activitat i el seu programa i la regidoria de festes no és de festes patronals, sinó és de festes i abarca un conjunt d'activitats festeres que fan al municipi i tota i cada una de les activitats es coordinen per mig de la regidoria. La Falla de Pànic, les festes de Cristo, o les de Sant Antoni, com moltes altres que se celebren en el municipi. Per tant, no és la regidoria de festes patronals, sinó la regidoria de festes, la que dirigeix Natàlia. Em vas preguntar també respecte a la concessió d'una megaparty en el camp de futbol Vicent Saragossa, d'Ondara. Bé, dir-te que per part de la Unió Esportiva Ondanesa es va plantejar una petició per a fer una discomòbil en la plaça de Bous i verbalment se li va contestar perquè tenia molta pressa per conèixer quina anava a ser la postura de l'Ajuntament i en cap cas l'Ajuntament anava a denegar-los la possibilitat d'organitzar un acte en el qual recaptaren fons per al propi club dins del que és el poliesportiu Vicent Saragossa. Pocs dies després es va conèixer que no es tractava d'una discomòbil, sinó es tractava d'una festa anomenada Megaparty, que ja s'havia celebrat al nostre municipi un any anterior i que el regidor responsable de la brigada pot comentar i pot dir els desperfectes que van tindre per culpa del vandalisme no només fora en el vial del municipi, sinó també dins de la plaça de Bous. Aquest motiu va ser el que van comunicar a la Unió Esportiva Ondanense el que plantejara realment la petició quina era i el propi club no tenia coneixement de que anava a ser aquesta festa, però sí i tot va presentar l'escrit demanant-nos o comunicant-nos que no era una discomòbil, sinó que era una festa, com ja s'havia fet, la Megaparty. Al cap de pocs dies van conèixer que la Megaparty en l'edifici no només anava a celebrar-se en el camp de terra i en les condicions que nosaltres ja coneixíem, sinó que a més anava a tindre un accés restringit, de forma que la gent del poble, la gent que assistirà a aquest acte, tindria que haver abonat una quantitat per a la seva entrada. Bé, a la vista d'això, els propis tècnics municipals van informar que al tindre una entrada i ser una organització externa al propi Ajuntament, una entitat en col·laboració amb l'Ajuntament, tenia que estar subjecte a lo que era l'ordenança fiscal que aplica la utilització d'un espai públic a aquella empresa que vulgui fer un negoci sobre un espai, en aquest cas, de l'Ajuntament. Sobre aquest assumpte que es va comentar en la Unió Esportiva Ondanense, se li va traslladar quina era cada una de les condicions, no només econòmiques,
sinó a nivell de segur, a nivell de neteja, a nivell de tota una sèrie de condicions que finalment va fer que la pròpia empresa declinara la possibilitat de fer aquest esdeveniment al nostre municipi. I la pròpia organització, el propi club, va presentar l'escrit renunciant a fer aquest esdeveniment, donat que no era interessant per el motiu que ja s'havia plantejat, i manifestant-nos la seva indignació personal, l'alcalde, els tècnics que havien redactat tot aquest informe per la mala informació que s'havia anat donant des de l'empresa, en aquest cas, al propi club. I per últim, vaig preguntar en el plenari passat, fa 15 dies, que s'havia celebrat un plenari i que ara anaven a celebrar un altre, que s'hauria pogut parlar per a fer un únic plenari per tal d'establir a l'Ajuntament d'Ondara 1.162,46 euros, que són les despeses només d'assistència. Bé, jo m'agradaria que realment m'hagués preguntat quina era la teva preocupació, la teva molèstia, que era que en un ple extraordinari s'hauria tingut que debatre el tema de llevar a Franco de fill adoptiu i no en un ple ordinari, com t'havia agradat a tu, que no donat l'excusa dels 1.162,46 euros, perquè he estat intentant pensar en base a què ho has dit i encara no ho he entès, perquè quan tu parles de que s'hauria pogut parlar en un ple ordinari del mes de setembre, perquè no hi havia temes urgents o prioritaris, dit que l'aprovar la modificació de l'ordenança de la piscina antes del 1 de setembre ha estalviat a l'Ajuntament de 5.000 euros, perquè els usuaris de la piscina, gràcies a aquest ple, han pagat l'IVA del 21 i no del 8, el qual hauria comportat que l'Ajuntament hauria tingut que pagar dels seus propis recursos ordinaris 5.000 euros, que en aquest cas els han pagat els usuaris de la piscina. Per tant, sí que hi havia més que raons justificades per a poder anar a aquest plenari i quan parles d'aquest estalvi, realment l'estalvi ha sigut de 4.000 i escaig euros per a l'Ajuntament. Fer el ple en aquest moment. Aquestes són les preguntes que anirien del ple passat i per part del regidor Luz de Rojón hi ha algunes preguntes més que passe a contestar. Per un costat em sembla curiós que sigui Luz de Rojón el que faci aquestes preguntes quan normalment no fa preguntes al plenari. Som del grup, Però bé, les vaig presentar era qüestió de... en nom del grup, no crec ser respecte. No, s'ha faltat. Dir que la primera pregunta és si Ximo Ferrando té alguna vinculació particular amb una gasolinera que s'està previst obrir al centre comercial, ja sigui com a propietari de la gasolinera o com a propietari del terreny. Bé, dir-te clarament que no tinc cap vinculació ni en la gasolinera ni en el terreny i pense que no és suficient el que uno diga. Pregunteu a en el plenari, penso que n'hi ha que donar-li un poquet més de contingut a la pregunta i poder contestar-se millor. Jo el que sí que vull aprofitar d'una manera molt amable i d'una manera molt correcta, dir que en 12 anys que soc càrrec electe en el municipi i antes, pense que ningú ha portat així assumptes de la vida particular o personal de cadascú. Independentment de que és fals, la informació... Jo no ho aporto com a... No estic dient que sigui així o no sigui així. Estic dient que independentment de que és fals i el que jo crec que el que es busca és donar, no sé, un comentari que al final s'ha parlat en el plenari i que això al final té la repercussió al carrer, vam preguntar a l'alcalde i tal, i crear un bulo, crear ahí un comentari innecessari. Per això es pregunta per aclarir també si és real o és... Quan es fa la pregunta és perquè n'hi ha algo que mou a fer aquesta pregunta, que és el que no ha dit... No, però Ximo, dos veïns del poble. Una el que es xerra del poble, Ximo, no és simplement que això. Que el que es xerra pel poble s'eleva a caràcter de plenari. S'eleva, Un absurd. es pregunta. Un absurd. Total. Que Ciutadans el pregunte... I més, que Ciutadans el pregunta, no, que el grup municipal socialista I com el pregunta? així en un plenari... Que Ciutadans trien... I vol per a preguntar-me... Que Ciutadans trien... Té alguna a veure això en la meva funció pública? Però si ja està, si has dit que no i punt, ja està. Ciutadans trien com a pregunta. Te ho poden preguntar a tu directament en la web de l'Ajuntament o m'ho poden dir a nosaltres que te ho traslladem. És una que a mi em pregunta. dóna la impressió que el que voleu és donar una imatge o voler crear una confusió que al final algo queda. No. Jo l'únic que vos dic sobre aquest assumpte és que per un costat no s'havia fet mai aquest tipus de pregunta
I per tant, vos dic que nosaltres anem a contestar-vos d'alguna manera. No va quedar-se en aquesta pregunta tal qual s'ha fet avui, que al final afecta al grup, afecta a la meva persona, i entenc que si no hi ha res el qual a tu el mou a fer aquesta pregunta, només que una pregunta d'un veí, crec que al final el comentari de bar o de barra no es pot elevar al plenari de l'Ajuntament. Pense, la meva opinió, té vos una altra i la respecte perfectament, però pense que és així. Per tant, vos advertís i vos dic que es centreu en la gestió municipal i en el que fem cada un com a càrrecs electes. Perquè si plantegem així tots, les preguntes que la gent del carrer pot fer sobre cada un de nosaltres, jo trobo que si anem prenent tots. Perquè tots tenim una vida personal i per tant això el que tenim que tenir és una vida política i pública. I en això el que vull dir-vos és que quan es fa una pregunta que està vinculada al meu càrrec, no pot ser un comentari de carrer el que es planteja. I sobre aquest assumpte penso que ha quedat molt clar. La vinculació al teu càrrec te l'explique. No, doncs no vas que t'explique la vinculació que n'hi ha al teu càrrec, no t'ho explique. Després te la dona i No, no, t'ha molestat molt la pregunta. Per algo serà. Tu veus? Intentes donar una imatge que no és. Lo que sé, és una pregunta molt simple. Tu sense cap argument i sense cap motiu Per què estàs tan molest? a que debatim això. Però per què estàs tan molest? És que no ho entenc. Perquè ho trobe repel·lent, ho trobe fatal. Pues mira, això ho direm a la persona, a les persones que m'ho han preguntat. No, és que el que trobe injust no és que la persona tingui interès, és que tu preguntes així. Pregunta perquè m'han dit que ho faça. No que la persona s'interessa. Un ciutadà pot preguntar-te-ho a tu a través de nosaltres. I per què no? Per què ha d'anar a la web de l'Ajuntament a fer la pregunta? Algú ha dit que no falles? Claro que sí, estàs dient que no pareix bé. Jo entenc que a mi el que em pregunten al carrer sobre tu, no vinc d'ací i t'ho pregunte, perquè n'hi ha coses que t'ho puc preguntar antes d'entrar i no elevar-ho a públic, que és la teua intenció. Cap problema, pregunta-me. És la teua intenció. Pregunta-me. I de fet, ho he passat a ell perquè ho faig a ell. Però bueno, Per l'amor de Déu. Hem de recordar aquí una altra pregunta referents a que si és veritat que s'ha fet un curset en Ondara per a donar impartit per una persona vinculada familiarment a Ximo Ferrando, si és així qui és i quin és el motiu de que fora dita persona triada. Bé, dir-vos que efectivament per part de la regió de Sanitat s'han fet no un curset sinó diverses jornades referent a el que són taules rodones, conferències i que en aquest tipus d'activitats ha participat en una d'elles la mare de la meva dona com altres que han participat fent aquest tipus de ponències. Dir que sobre aquest tipus de jornades no hi ha cap retribució, sinó que és una col·laboració que es fa conforme ho fan tots, hi ha algú que cobra alguna assistència més de dietes que altra cosa, però no hi ha cap retribució. Per tant, aquesta és l'única informació que us puc donar i que crec que queda clara i que entenc que això sí que està vinculada al meu càrrec. Per tant, sí que és una pregunta totalment per a contestar així. I després, referent a si hi ha seguretat per la nit a la piscina, si és així, quin és el motiu i qui la presta, dir-vos que jo conec no hi ha cap servei de vigilància en la piscina i per tant no la presta ningú.